Als anys 50, un militar americà va, analitzant el fenomen de l'Alemanya nazi, va titular el seu llibre dient El curioso caso alemán, diguéssim, no? Em sembla que és un cas molt, molt interessant, és un títol molt significatiu. Nosaltres no podríem deixar d'escriure una síntesi sobre el que és Espanya, l'hauríem de titular així, El particular cas espanyol, diguéssim, no? Particular en un doble sentit. Particular perquè Europa és una part important i és particular, i també perquè el que nodreix la particularitat espanyola són els seus particularismes, si em deixeu fer el joc de paraules, diguéssim, no? Ah, d'on surten aquests particularismes? En molts dels debats que hem parlat, quan parlava el Jordi Nadal ahir de la nacionalització, en molts dels arguments, en la pregunta que has fet tu abans de si la nacionalitat només catalana, només espanyola, les dues, hi ha subjacent cert triomf, al meu entendre, del que és el concepte modern de nació unívoc, diguéssim, no? Una sola nació, una sola llengua, una sola estructura. I precisament la meva tesi personal, diguéssim, que compartim molts, és que precisament en el cas espanyol, si podem afirmar que Espanya és una nació política, com jo crec que es pot afirmar, hem d'incloure el fet de que no és unívoca, de que no és uniforme, de que és, diguem, bastant variada, no? Plena de particularismes, fins al punt que podríem dir que la particularitat que fa especial Espanya són els seus particularismes, no? Quin és l'origen històric d'això? Hem d'entendre com que Espanya és la primera nació política, podríem discutir-ho això, però jo sostinc que és la primera nació política d'Europa, és la que en la seva gènesi està més a prop de l'estructura medieval. I l'estructura medieval és una estructura feudal ja de per si particularista. Intentaré explicar el que jo entenc que és l'origen d'això, no? I me n'aniré una mica enrere, a l'època del Baix Imperi Romà. El devenir històric de l'imperi portarà una última fase molt breu d'un impacte social i polític enorme, que és el que els historiadors anomenem el Baix Imperi, en què ja s'ha constituït com una sola unitat política, una sola unitat religiosa, l'imperi coincideix amb la cristiandat, i una sola unitat política, però no sé si ho he dit ja això, una sola unitat, és a dir, un sol emperador, un sol govern, una sola fe, i amb alguns matisos socials, una sola llengua, perquè el territori de l'imperi es parlava llatí, excepte la zona grecoparlant, tot i que la llengua de l'administració era el llatí també, no? Llavors, diguem-ne, és un moment en què, malgrat les dificultats posteriors, diguem-ne, els ciutadans romans se senten molt còmodes, perquè és tot molt senzill, no? Un emperador, una llengua, una estructura política, un estat que funciona amb tots els seus, no? Clar, l'arribada dels pobles germànics, l'enfonsament de l'imperi representa la caiguda, no de la cultura, com es diu, no ve una època fosca, això no és veritat. El que s'enfonsa és l'estructura d'estat, la unitat de l'estat, pròpiament. La fragmentació territorial, també hauríem de discutir aquesta unitat, ara no ve el cas. La unitat territorial s'enfonsa i es produeix una pèrdua de confiança als ciutadans amb les estructures de l'estat. I que, tot i que nominalment es conserven, quan els primers pobles germànics ocupen els territoris, el que fan és simplement, diguéssim, ocupar les estructures polítiques, el cert és que els germànics no són capaços de mantenir aquesta estructura d'estat i tindrà una conseqüència doble. Per una banda, l'enfonsament de l'estat tindrà una conseqüència doble. Per una banda, la ruralització de la vida, la gent se'n va a les ciutats perquè les ciutats només es poden mantenir si hi ha una estructura d'estat forta. Penseu el que va passar a les ciutats de la República, la gana que es passava perquè no hi havia estat, diguéssim. Una ruralització de la vida i després una privatització de les relacions. És a dir, al no haver-hi estat, com passava a Chicago el 1920 o el 1915, si et robaven no anaves a la policia, anaves al teu gàngster i deia, què m'has robat? No? I llavors el teu gàngster ja s'ocupava d'agafar els lladres i tirar-los al llac Michigan amb unes botes de ciment. Exacte. És la privatització de les relacions. Llavors, en aquest sentit, això donarà lloc a l'estructura política medieval per excel·lència, que és el que en diem la monarquia feudal, que es caracteritza perquè qui té el poder fàctic, qui té el poder polític real, són els senyors feudals. L'origen, fonamentalment, és l'imperi carolingi, fins, per tant, a una època tan tardana com el segle VIII,
encara hi ha certa memòria del que és l'imperi i el Carlemany reparteix els seus territoris, els regionalitza, posant algú de la seva confiança al capdavant del territori. Són els famosos comtes, els còmites, que és un nom militar. Posa a un dels de l'època de Constantí, el nou exèrcit comitatense, només el cito. Fa servir aquest recurs, de tal manera que els comtes són en origen simples delegats de l'emperador. La incapacitat de la dinastia dels carolingis de mantenir això, la disgregació carolíngia, farà que molts d'aquests comtes, sobretot els perifèrics, acabin actuant independentment del rei. I en alguns casos aconseguiran, bueno, en alguns casos no, en tots els casos, aconseguiran la heredabilitat del seu càrrec. En el cas de Barcelona és bastant conegut, diguéssim, és Guifré el Pilós el que d'alguna manera ja aconsegueix ser el comte, que no té cap dubte que el seu successor serà el seu fill, diguem. Aquesta estructura és una estructura poc clara, poc nítida, perquè no és que el comte, qualsevol comte, no només el cas de comtat de Barcelona, però a Catalunya, a la marca hispànica, hi ha uns quants comtats que els passa això, a Aragó, Sobabre, etc., és a dir, una sèrie de territoris, tècnicament segueixen sent comtes de l'emperador o del rei de França quan se separa l'imperi. Però a la pràctica actuen com a sobirans, però no són sobirans, perquè el sobirà és el rei, però no és, el rei no és prou sobirà perquè qui té el poder efectiu són els senyors feudals. Això es resol molt bé, s'entén molt bé si comprenem una terminologia fent servir la propietat de la terra com a exemple. Sembla que m'estigui allunyant molt i que està fent ara una classe d'història, però em sembla que al final ho rescatarem, això, diguéssim. A l'edat mitjana, qui és el propietari de la terra? Qui és que exerceix el poder polític? En el fons, ningú. En origen, els estats germànics, que tenen una base romana però també una base jurídica constitucional germànica, al final el rei és el propietari de tot. El propietari de tot. I el que fa és cedir, més fort encara, el que fa és cedir a canvi del pacte vassallatge a alguns dels seus amics territoris perquè es mantinguin. Això acabarà esdevenint el que es deia en llatí la propietas. Però a vegades aquests senyors feudals, com que ells no treballen la terra, per tota la cadena, la famosa piràmide feudal que havia estudiat al Gole, al final qui acabava explotant la terra eren, diguéssim, serfs, colons, depèn del moment. ¿Vale? Llavors es distingia clarament entre el que era la propietas i la possessió. Qui tenia la propietat, que no tenia res a veure amb la propietat privada nostra, la propietat privada moderna, i qui tenia la possessió del bé. Llavors, al final, la possessió de la terra, com que hi ha un moment en què els serfs obtenen la plaça en hereditària, diguéssim, els serfs, que després deixaran de ser-ho, però són, diguéssim, poden explotar la terra dels seus pares, al final, si tothom pot heredar el càrrec, de qui és propietat el càrrec? I el que acaba és produint-se l'ordre feudal per excel·lència, que és que la propietat esdevé només un percentatge d'accés als recursos de la terra. Si tu ets noble, pots extreure uns impostos o uns censos, impostos si tens la senyoria jurisdiccional, censos si ets el propietari del feu, i els pagesos poden fer el mateix, és a dir, ells tenen dret a extreure determinades coses. No sé si m'explico aquest ordre, és bastant significatiu. Perquè clar, això en el poder polític és el mateix. Qui és el rei de Barcelona? Qui és el sobirà a Barcelona? L'emperador, que era el qui va constituir el comtat? No, perquè a més l'emperador ja ho és d'Alemanya només. El rei de França, que viu en el seu món i no s'acaba d'enterar, el comte no, perquè no és un comte, m'expliqueu? I aquesta indefinició el que farà és que la gent visqui el dia i visqui d'una manera particular, és a dir, per un pagès català la seva referència no és, diguem-ne, ni la referència quotidiana, ni Catalunya, ni Espanya, ni Europa, ni de vegades ni tan sols la cristiandat, és el seu senyor feudal. Val? Però també tindrà moltes relacions amb els pagesos del costat, etc. Aniran creant xarxes relacionals, diguéssim. I aquestes xarxes relacionals
configurarà la cultura dels distints territoris. Val? Això per una banda. I per altra banda, políticament, què acaba passant? Doncs el que acaba passant és que el mateix èxit medieval, el creixement econòmic, farà que alguns d'aquests senyors feudals vagin creixent de poder, de poder, de poder, i es produeixi un intent de retornar sempre a la memòria, sempre a la nostàlgia, a un estat fort. El mateix Carlemany ho formula així, recordeu, la renovatio imperi, intenta retornar a l'imperi romà. Qui ho aconseguirà d'una manera més fefaent seran els reis, els prínceps, no?, del segle XIV. Per entendre'ns. Com es fa això? Doncs hi ha un senyor feudal que creix, es fa més fort, absorbeix els territoris del costat i acaba constituint-se un sobirà, que anomenarem príncep per estalviar-nos la terminologia jurídica. El príncep. En el nostre cas hi ha tres exemples claríssims. Primer és Don Pelayo, diguem-ne, no?, la constitució del comtat d'Astúries, que acabarà sent el regne d'Astúries. El cas d'Aragó, el comte d'Aragó, que acabarà capitalitzant tots els comtats del voltant, o el cas català, el comte de Barcelona serà el que acabarà emportant-se el gat a l'aigua, diguéssim, no?, amb una mena de creixement que va absorbint políticament i si s'escau, també ètnicament, els territoris sota la seva autoritat. En alguns casos, com a França, per exemple, el senyor feudal que aconsegueix el principat és el que ja tenia el títol, el rei de França. Per què? Perquè el rei de França, en tant que durant l'edat mitjana, era un simple primus inter pares, un entre iguals. Un senyor feudal medieval és tan fort com fort és el seu vassallatge, no pel títol que tingui. Hi ha un moment en què hi ha una final, no?, que és la guerra dels càtars, en què el duc de Tolosa, que diguéssim era l'aspirant a ser el rei del nou territori, és vençut pel rei de França, que és un senyor feudal que aconsegueix força suficient. En altres casos, com l'anglès, és un senyor feudal que ve de fora, conquereix el territori i constitueix un regne. No? El duc de Normandia, que en tant que duc de Normandia és vassall del rei de França, però s'ha comprat un regne propi que no té vinculació vassallatge. I en el cas espanyol són tres comtes que assoleixen graus diferents de sobirania. En el cas castellà, més o menys, té la seva gràcia, perquè un dels delegats del rei d'Astúries, que és el comte de Lleó, acaba sent tan poderós que acaba absorbint el regne d'Astúries, constituint-se rei d'Aragó, i un dels seus delegats, que és el comte de Castella, fa el mateix amb el comte de Lleó, diguéssim, deixant tant Astúries com Lleó restes a l'heràldica i a la titulació i res més, diguéssim, perquè qui res més constituirà com a poder fort serà Castella, que acabarà esdevenint regne. Perquè una de les coses que es fa al llarg de la mitjana, també perquè va creixent la concepció política medieval, és que qui concedeix els títols o és l'emperador, però l'emperador està fora de joc, o és el papa. Aleshores, tant el comte de Castella com el comte d'Aragó, en un moment donat, aconsegueixen que el papa, diguéssim, venen a formular que ja són sobirans, que estan governant pel seu propi compte i aconsegueixen que el papa els hi doni el títol reial. Però al comtat de Barcelona això no passa. En el moment en què el comtat de Barcelona s'adreçaria, de fet arriba a demanar que el papa li doni el títol reial, en aquell moment es produeix a Aragó una crisi successòria, sabeu, es queden sense rei, han d'anar a buscar el germà del rei que estava en un monestir, es casa a corre-cuita, Ramiro no té ganes de rei, té una filla, i en el moment que té la filla arriben a un acord amb el comtat de Barcelona, sabeu que la reina Peronella es casa amb un any d'edat, diguéssim, això que la política va més enllà, sí, va més enllà de la... O sigui, ja passava d'abans i es constitueix la unió entre el regne, ja regne d'Aragó, i el comtat de Barcelona. Aquesta unió té una anomalia, diguéssim, no? Perquè fins aquell moment, quan un territori o un senyor és prou fort com per absorbir els territoris al voltant, també es produeix un procés d'aculturació. És a dir, si els serbis ocupen territoris al voltant, aquella gent s'acaba esdevenint serbis ètnicament, diguéssim, no? I això és el que passarà a Castella. Al final no serà el lleonès la llengua
que triomfarà a Espanya ni serà el bable, serà el castellà, diguéssim, no? Que és la llengua amb el seu complex origen, però la llengua del comtat. En canvi, en la unió entre Aragó i Catalunya es produeix una anomalia, que és que l'ètnia dominant, els catalans, més potents, més forts militarment i econòmicament que els aragonesos, són jurídicament el títol inferior. I a l'edat mitjana el títol té molta importància, una importància honorífica. Per això, això durarà fins a l'emperador, per això quan érem petits havíem estudiat que Carles era Carles V. Després va haver-hi, no sé si us recordeu, va haver-hi una mena d'atac, de renalització, no, Carles I, un tio que té un títol de rei de Castella i rei d'Aragó primer i un títol imperial de Carles V, treu el títol més gros, naturalment, eh? Per tant, és Carles V. Doncs això passa d'una manera semblant a la unió entre Aragó i el comtat de Barcelona, que cadascú té peces forces a treure, no? És a dir, el més fort és Barcelona, però el títol superior és Aragó. Aragó, però, té un inconvenient que el rei és reina i, en canvi, Barcelona té l'avantatge que el rei és rei, no? És home, per dir-ho així. I doncs es produeix un acord en què el que acaben fent és una mena d'acord de no nos haremos daño, diguéssim. Eh? És a dir, no perquè siguin molt moderns i molt innovadors i molt igualitaris, no, perquè no els queda més remei. Perquè cadascú té una base suficientment forta i doncs el que acabaran formant serà un estat que prendrà el títol, certament, del títol superior, Aragó, però que no absorbirà el comtat de Barcelona. És a dir, serà un acord entre iguals, amb tots els matisos. El rei serà rei Aragó i comte a Barcelona. I el títol genèric que es farà servir és Corona d'Aragó, com després passarà també, perquè jurídicament no està denominat, a Castella. Quan parlem del Regne de Castella, el Regne de Castella és molt petitet. Diguéssim, el gran territori que s'uneix a Aragó amb els Reis Catòlics és la Corona de Castella, no pròpiament el Regne, perquè encara es conservava restes terminològics del Regne de Lleó i alguna altra cosa. Bueno, total, la qüestió és que aquest acord equilibrat, diguéssim, és l'origen de la Corona d'Aragó i, al meu entendre, l'origen d'Espanya. Perquè quan es produeix la unitat dinàstica, en principi, entre l'hereu de la Corona d'Aragó i l'hereu de la Corona de Castella, es respectarà aquesta estructura. Castella portarà l'ètnia, la llengua dominant, l'exèrcit. Ens explicava aquest matí José Luis de, diguéssim, la demografia. Sí, però l'estructura jurídica s'incorporarà de la Corona d'Aragó. De tal manera que fins i tot, quan parlaves abans dels Països Catalans, o no sé si recordaves, no? València, sí, però per què es constitueix València com un regne a part? Per mantenir la lleialtat a l'estructura prèvia. És a dir, a mesura que van conquerint i quan les valls es mantenen, no hi ha problema. Aragó va creixent i Catalunya va creixent, fins a la Catalunya nova, fins a Tortosa. Però veiem que conflueixen els dos i bueno, i ara què fem? Que ens quedem una franja tu i una franja jo? No té cap sentit. I doncs el rei en Jaume el que fa és, seguint la lògica de l'estructura de l'Estat, és crear un tercer regne, el Regne de València, amb la mateixa categoria jurídica que els anteriors. El que passa és que com que ja és rei, ell pot constituir com a regne. I n'hi ha un quart, que és el Regne de Mallorca, que a més, curiosament, el Regne de Mallorca té dos grans territoris, els insulars i el territorial, que és la Catalunya Nord, Montpeller, que arriba de fet fins a Tolosa, pràcticament, diguéssim. No? Per tant, aquesta estructura, que a més es mantindrà amb la conquesta de l'imperi naval, de l'imperi mediterrani, cada nou territori que s'incorpori s'incorporarà com un regne propi, diguéssim. No? Aquesta estructura jurídica és la que aquest matí ens parlava, diguéssim, és la que heredarà la dinastia dels Àustries, entre altres coses, perquè la pròpia política matrimonial dels Reis Catòlics farà que aquests dos regnes, quan vagin a incorporar nous regnes, clar, quina estructura jurídica fas? Uniformisme? Tens una estructura fantàstica pròpia, doncs el que fas és assumir-la. Per això, l'estructura política final no serà ni tan sols de delegats del govern, serà l'estructura dels virreis. Fins i tot l'imperi americà, quan es constitueixi,
els territoris no seran mai colònies, seran virreinats, amb la mateixa categoria jurídica que té Aragó o que té Flandes o que té Nàpols, diguéssim. I això, al meu entendre, aquesta estructura bi de dos caps, diguéssim, no? És per mi, sense que això intenti corregir ni molt menys les aportacions d'aquest matí sobre el pactisme o el que el Javier ens explicarà d'aquí un moment, per mi aquest és el pacte social. El pactisme, diguem-ne, és el que és la gran aportació de la Corona d'Aragó i té no només un eix, sinó un parell d'eixos. Un, l'eix social, i l'altre és l'eix polític, diguéssim, no? Perquè aquesta necessitat dels legisladors de la Corona d'Aragó de respectar la idiosincràsia de l'altre tindrà efectes a per tot, diguéssim, amb totes les estructures socials. No? Una anècdota d'això, no sé si l'he explicat algun cop, però a mi em fascina, que descriu, a mi entendre perfectament el pactisme català, diguéssim. No? Quan es construeix la catedral, sabeu que els catalans tendim a ser estalviadors, diu la veu popular, alguna cosa d'això hi ha, perquè Barcelona és una ciutat on hi ha més restes romàniques, en lloc de derribar-les, les absorbien. El claustre de la catedral té una capella romànica, que ni tan sols la van d'arribar, ja ho tenim, aquí fem un altre paret per aquí i un altre per allà, i ja ho tenim arreglat. Però, certament, la catedral romànica la van d'arribar i van construir la catedral gòtica. Aproximadament, això és una anècdota, això són... bueno, és anècdota, és un document que va trobar un professor amic meu, mort, el cel sigui, i que ens ho va explicar abans de publicar-ho, no sé si va arribar a publicar-ho, si ens ho explicava a classe perquè s'ho estava llegint en aquells moments. Quan es construeix la catedral, just davant de la catedral, sabia on està ara el Museu Marès, allò era el, diguéssim, després es dirà el Palau del Lloctinent, era on vivia la reina, era els jardins de la reina. I clar, la construcció de la catedral, que tenia un carrer molt gran al davant, diguem, ocupa el carrer i li pren tota la llum a la reina. La reina s'enfada, no ens va dir el nom, però jo calculo que deu ser Leonor de Sicília, la dona de Pere el Cerimoniós, imagino, per les dates en què passa això, perquè la construcció d'aquell mur és del segle XIV, 1358, bueno, no sé. La qüestió és que la reina s'enfada i li diu al rei, suposo com totes les reines de totes les cases del món, que tindrà mal de cap fins que arregli aquest tema, no? I el rei, molt obedient, demanda al comú, dient, això no pot ser, ens heu tret la llum, suposo que és supertípic això, no? Ens heu tret la llum, no pot ser, nosaltres som la família reial, aquí hauríeu de respectar els nostres privilegis. I aleshores, el que aquest professor havia trobat eren les actes del judici. Doncs el judici, la sentència diu, tot i que és cert que la demanda la formula la primera família del regne, i com a primera família té privilegis superiors a les altres famílies, també és cert que està demandant contra la construcció d'una església. I l'església, la construcció d'una església, té a veure amb el bé comú, no amb el bé particular. I el bé comú sempre és més important que el bé particular, encara que sigui el de la primera família del regne. A què mola? Aquí un cert consol de pertànyer i ser hereu d'una tradició d'aquestes, no? Que el rei s'enfada i diu, no, el bé comú és superior al rei. Jo crec que això, a mi em sembla rastrejar aquesta concepció en tota la política exterior dels Àustries, aquesta contracció, en què hi ha una realitat superior, que és el bé comú, que a més, òbviament, en el nostre context és la fe, val? Que regeix el govern del rei. Per mi, el pactisme és aquesta formulació en concreta. Bueno, fins aquí una primera exposició, aquesta gènesi per mi del que és la particularitat espanyola. Després, quan es constitueix la unió entre els reis catòlics, diguéssim, això quedarà fixat, quedarà més o menys... I com que som la primera nació europea, també som la que té un disseny més antic, per dir-ho així. Això després, com a conseqüència de l'aplicació del principi, que també... no sé qui deia, el José Luis deia també, dels anacronismes en històries, es anirà reinterpretant el passat sense tenir en compte aquesta gènesi i cada cop serà més incomprensible, perquè s'aplicaran esquemes polítics que no corresponen. Doncs en aquest sentit, una de les conseqüències, i començo a anar cap a on vull anar,
Tot això només era una introducció. Unes conseqüències d'aquesta mena d'estatu quo equilibrat serà, per exemple, que, contràriament al que diuen els nacionalistes catalans o la historiografia catalanista, moltes de les relacions que s'instal·laran entre els territoris dels regnes de Castella i d'Aragó, per exemple, seran no traumàtiques. Hi ha un exemple excel·lent d'això. El castellà arriba a Barcelona no perquè ningú l'imposi, sinó perquè hi ha un moment en què els nobles catalans, l'aristocràcia, se'n va a la cort perquè el canvi de la monarquia autoritària, de la monarquia feudal a la monarquia autoritària, exigeix que l'aristocràcia vagi amb el rei i aprenen a parlar castellà per entendre's amb els seus col·legues, diguéssim. No? Una altra de les entrades és, ja us ho he explicat algun cop, diguéssim, la indústria barcelonina, en el moment que s'inventa l'impremta, de seguida s'aplica i Barcelona esdevé la primera capital mundial en edició de llibres en llatí i en castellà, diguéssim. No? A l'època es dona, el català ja no és una llengua de prou cultura i queda secundaritzada, tot i que tothom en parlés, no? Els com es diuen, els que posen els tipògrafs, no? Els tipògrafs parlaven català a casa seva, però prenien castellà per poder treballar i esdevé una llengua de cultura. I no tipistes. Vale, molt bé. Val? Hi ha un fenomen supercuriós que se n'ha parlat molt poc, però que suposo que a ningú li agrada. Com arriba el castellà a Aragó? Com és que els aragonesos fa 600 anys parlaven aragonès i ara parlen castellà? I no hi ha hagut cap decret de nova planta que imposés el castellà. Com és que els aragonesos parlen castellà? Doncs perquè mica en mica van començant a parlar des de la frontera el castellà, perquè és una llengua més eficient de comunicació i va quedant absolutament retirada. I perquè és veritat que no tenia ni l'estructura política ni tenia, diguem-ne, la literatura que tindrà en el seu moment el català. No? O sigui, això és absolutament no traumàtic, absolutament no traumàtic. O sigui, com tantes de les relacions que vivim també els catalans amb l'arribada del castellà com a llengua. Per una banda, parlàvem aquest matí quan parlàvem dels països catalans, per una banda, la percepció en el catalanisme és que allò català és el que s'expressa en català. Això és molt clar, diguéssim. No? Això és una anomalia, d'alguna manera, és una introducció artificial del problema, perquè la societat tradicional europea no feia de la llengua un problema. A la cristiandat tradicional medieval, la gent parlava la llengua vulgar, cadascú la seva, els anglesos l'anglès, els alemanys l'alemany, dues llengües no llatines, els francesos, els italians, 300 llengües diferents, a la península ibèrica, el català, el castellà i les fales, el que sigui, i quan aprenien a escriure tots llatí. Per tant, no hi havia una sensació lingüística, no hi era aquest, no? O sigui, si eres culte per tenir una conversa, la tenies en llatí, i si no, parlaves la teva llengua. Després, a partir del segle XII, algunes de les llengües populars comencen a fer-se servir com a llengües de cultura per a determinades coses i la gent culta les aprèn. Recordeu, tots els nobles catalans que practiquen la trova aprenen occità, sense cap, a més l'occità és bastant proper, sense cap esforç, com aprenem els italians nosaltres. Fa chile y divertente i no fas cap esforç i més o menys t'apanyes. Alfons Desè fa el mateix amb el gallec. Recordeu les cantigues galaico-portugueses, no sé, ho havíeu estudiat al col·le. Els italians ho fan amb un tio que escriu bastant bé, que es diu Dante, que fa servir el seu dialecte de tal manera que tots els altres el copien. L'italià, com sabeu, és toscà, venido a más, diguéssim. No? Aleshores, no serà fins a l'arribada de la Il·lustració, amb el seu racionalisme irracional, si em permeteu el joc de paraules, i el seu fill, aparentment borg, però absolutament lleial a la tradició il·lustrada, que és el romanticisme, que introduirà un factor artificial, que és l'associació, no?, de la llengua als pobles i a les nacions i a l'estructura preexistent. No? O sigui, què fa la il·lustració? Trenca la relació entre la realitat i la nostra imatge de realitat. La realitat ja no compta. No? La realitat és allò que pensem. Vale? I com que és allò que pensem, podem pensar el que vulguem i el pensament genera una nova realitat, que de fet és fictícia. No? Té molts altres efectes, però en el cas que ens ocupa, el cas lingüístic és molt poderós. No?
per poder sostenir que les nacions són realitats preexistents, perquè els alemanys puguin fer una revolució i constituir-se com una unitat, el que fan és teoritzar que la llengua és el geni del poble, no? El Volksgeist. Després els italians, que són una mica més això, ho copiaran, però ho copiaran d'una manera maldestra. I qui ho copiarà d'una manera furibunda seran precisament els catalans. En un moment donat, que per altres raons que ara explicarem, necessites trobar un ideal, una mena de diguéssim, factor catàrtic que et permeti somiar, l'element que agafen és el lingüístic. Per què ho fan els catalans i no ho fan els bascos o no ho fan els gallecs? Perquè el català és un factor encara molt potent, molt parlat, amb una de literatura, etc. És a dir, és de tots els elements que es poden agafar, és un que és resultant, per entendre'ls. No? I aleshores, i això volia anar, per què hi ha aquesta necessitat de constituir-se un factor nacionalitzador? No? Per què? Entre moltes altres coses, la meva teoria és una teoria de caràcter psiquiàtric o psicoanalític. Sí. Mira, quan l'altre dia parlàvem de les bases, ahir era, les bases racistes o racials del nacionalisme, que és molt famós el racisme del nacionalisme basc, de Sabino Arana, i diuen, sí, però els catalans també, no tant, però també... Això tampoc és extraordinari, perquè al segle XIX tots els nacionalismes eren racistes, tots. Recordeu que Franco va posar allò del dia de la raça, eh? O sigui, aquí no hi ha ningú lliure pagat. Jo crec que, en general, que la societat catalana és poc racista. El que és furibundament, i dic és, no era, és, crec que és perfectament vigent i, per tant, podreu contrastar amb la vostra pròpia experiència si tinc raó o no, és furibundament classista. El català estàndard és un individu classista. Té altres virtuts, però aquest és un defecte nacional, si existissin les nacions, a per tot. Absolutament vigent, diguéssim. Tenia un amic que em deia, sí, i ara el libertarisme modern sembla que les classes altes es tracten amb les classes mitjanes. I deia, sí, sí, te acogen, te dejan cenar, te van a cenar a su casa, diu, però després, quan ves con qui se casen, te das cuenta, no? No? De la verdad, diguéssim. Va, total. Quan el segle XVIII, segle XVII, perdó, l'última fase, ens ho deia José Luis avui també, Catalunya era un territori extremadament pobre al segle XVII. Havia entrat en decadència a partir del segle XIV, les cròniques parlen del 1333 com lo mal any primer, i aquests mals anys es van anar allargant el temps, quan remonta la Corona d'Aragó és amb la capitalitat a València i no a Barcelona, és un territori el que després anomenarem Principat, que es va empobrint, diguéssim, no? Amb algunes cosetes estranyes com la sentència de Guadalupe i l'ús de la terra, però al segle XVII encara no havia donat fruit això. Era un territori molt, molt pobre. I llavors, les classes altes catalanes, l'aristocràcia és una traïdora que se'n va a Madrid. Quan dic traïdora no vull dir en sentit nacional, eh? És a dir, l'aristocràcia, que també és un factor en tota economia feudal, desapareix. La baixa noblesa, la noblesa no titulada, queda anorreada perquè no té capacitat d'explotar la terra ni, i els acaben fent-se tots bandolers, exacte, s'aixant al món de tots. Només queda el patriciat urbà, l'alta burgesia catalana, que aquesta sí que va mantenint un nivell molt alt, que són els que protagonitzaran, diguem-ne, totes les institucions d'autogovern que tant plora després del nacionalisme català, després del decret de Nova Planta. Però el cert, la realitat històrica, és que l'autogovern en el segle XVII era un autèntic llast pel desenvolupament de Catalunya. Perquè el que passava és que les classes altes catalanes, que ja eren classistes aleshores, la feien servir l'autogovern per al seu propi manteniment, per perllongar el seu statu quo. Hi havia una cosa que es deia la insaculació, que no és el que sembla, diguéssim, que era, diguéssim, el mode en què s'escollien els magistrats de Barcelona. Totes les famílies que podien tenien la seva boleta dins d'un sac i una mà innocent agafava i no? Anem a escollir l'alcalde. Estaves a dins, treies, ah, mira, aquest serà l'alcalde. L'important a la Barcelona del segle XVII no era si eres l'alcalde o no, era estar en el sac. Si eres de les famílies del sac, eres la classe alta. Era simplement això. No? Esclar, institucions, penseu, quan en els debats de les Corts, que es feien molt poc sovint,
per a la Diputació al General, que era l'òrgan intermig. Quan algú volia anul·lar una proposta, quan volia criticar una proposta dels altres, no deia, com diria Mara Mariana tampoc, com es diria fa uns anys, això és anticonstitucional. No, no, el que deia era, això és nou. La novetat era percebuda com un mal, perquè el que estava intentant és reproduir el model. No? Tot això té altres coses bones, eh? No estic rajant només, pobre, té altres coses bones també, però el fet és que era un element absolutament bloquejador, diguéssim. No? Per això, quan, per un davant històric del que no m'estic ocupant ara, hi ha la Guerra de Successió i es perd la Guerra de Successió, Barcelona és ocupada, i es destrueix, diguéssim, l'autogovern, la societat catalana, la societat civil catalana, la d'aleshores, queda a la seva sort. I com que queda a la seva sort, fa la sort. Perquè es dedica a fer el que no es pot fer, l'única cosa que pots fer si no pots governar-te, que és a guanyar diners. El segle XVIII és un moment d'un creixement econòmic brutal a Espanya. Partim. Perquè ens entenguéssim, sortim com si fóssim l'Extremadura del franquisme i acabem com la Catalunya moderna, la de Pierre Vera. Passem d'una pobresa brutal a una riquesa espectacular. I això passarà amb una sèrie de factors, un dels quals és, i les coses són així, hi ha una xarxa de botigues de tota Catalunya, poderosíssima, molt potent, molt ben relacionada, que evita que les crisis de producció afectin el teixit català. Així com a Castella hi ha problemes perquè quan hi ha una fam en un lloc particular, una mala collita en un lloc particular, queda bloquejada. A Catalunya, si hi ha una mala collita d'avellanes, és igual, perquè aleshores pots vendre l'arròs del Delta o pots vendre el blat d'on sigui. Hi ha una xarxa que neutralitza les crisis, per tant té un creixement continu. Després, als anys 80, el rei Carles permetrà legalment el comerç amb Amèrica i la corba es dispara cada cop més amunt. Com s'aconsegueix tota la població que es necessita per aquest creixement econòmic? Primer, naturalment, el camp català. La gent del camp, que va passant. Recordeu el concepte d'aquest classisme? El paleto del camp que va a ciutat. La idea aquesta de que la ciutat són la gent culta i excelsa i els pagesos que arriben. En principi, quan aquests pagesos són dels voltants, diguéssim, es menysprea la seva condició social. Però, mica en mica, es va esgotant el camp català. De fet, al segle XVIII hi ha una immigració brutal, que això no se sap, d'occitans. Perquè la dinàmica econòmica és tan bèstia a Catalunya que ni a la resta d'Espanya hi ha demografia suficient, ni a Catalunya hi ha demografia suficient. No? I doncs, molts dels cognoms que nosaltres diem que són catalans, no són catalans, són occitans. Que les nenes de les esplais catalans es diguin Mireia és perquè van venir molts occitans al seu moment. O total, el segle XVIII es dispara i a començaments del XIX hi ha un altre factor combinat, que és el de l'orografia catalana. Com sabeu, la vall dels rius són rius forts amb molta capacitat de generar energia mecànica i tota la vall del Llobregat, la vall del Ter, són les famoses colònies tèxtils, no? El creixement de la indústria tèxtil catalana, clar, absorbeix tanta població que Catalunya, el camp català queda esgotat. De fet, l'última gran onada migratòria la provoca la filoxera. Sabeu? La filoxera, que als anys 70 acaba amb totes les vinyes catalanes, i és el camp de Tarragona queda buit i la gent se'n va a viure a Barcelona, ocupant els jardins de l'Eixample, el que havien de ser jardins es converteixen en cases, però s'esgota. Ja no queda més pagesos, ja no venen prou pagesos catalans. I aleshores què passa? Si no poden venir pagesos catalans, qui ha de venir? Els pagesos de la resta d'Espanya. No? La primera gran onada migratòria són els murcians. Val? Aproximadament a finals del segle 1870, 1880, més o menys. No? Que per cert arribaran i es posaran tots a viure en un nou barri aparegut, que és la Barceloneta. Saps la Barceloneta? Quan es construeix l'escullera per tancar el port, el Besòs, que no té delta, perquè el delta del Besòs és la platja de Barcelona, queda acumulat a l'escullera i es crea un nou territori, que és on es construirà el barri de la Barceloneta, on aniran a viure els murcians. No? Això encara queden restes lingüístiques. Si algú va per la Barceloneta i sent parlar a la gent de Barcelona, a la gent de la Barceloneta té una variant dialectal molt curiosa. Bé, en el moment en què hi ha una emigració més pobra,
que els pagesos catalans. Aleshores, hi ha un problema. Què passa amb els catalans que ja tenen la feina quan venen els murcians a prendre'ls? I ens, es produeix una derivada, o sigui, el mateix creixement industrial que fa, o sigui, sabeu que el capitalisme se funciona igual. Hi ha una promoció, que són els que pringuen, els que immigren i treballen per quatre xavos, però els seus fills ja no. Els fills de la primera promoció que pringa, diguéssim, per entendre, no estic fent un llenguatge molt acadèmic, però m'enteneu, imagino, els obrers catalans que han estat a les fàbriques comencen a poder promoure un procés, estic menjant així en uns segons, un procés que és de dècades i de segles, però comencen a col·locar els seus fills i diguéssim, els fills dels obrers catalans acaben esdevenint classe mitjana, per dir-ho d'alguna manera. I doncs en aquest moment es trenca la dinàmica natural. Quina era la dinàmica natural? Doncs que les classes altes catalanes feien servir el castellà com a llengua de cultura, perquè era la llengua de la cort, i el català com la llengua pràctica. O sigui, encara dura avui en dia, encara hi ha restes. No coneixeu gent de la classe alta de Barcelona que els nois parlen en català i les noies en castellà? No coneix ningú cap cas? Jo en conec de casos d'aquests. Per què? Perquè els pares parlaven en castellà amb les nenes perquè havien d'aprendre a parlar bé el castellà per trobar marit, perquè la vida social es feia, aprenien a parlar castellà, a tocar el piano i a somriure, no? Que era el clàssic. En canvi, els nois els parlaven en català, per què? Perquè havien de parlar amb els sindicalistes que eren catalanoparlants, al Poblenou. Tal qual, eh? I us podria dir algun nom concret de família que encara dura això. Clar, per què es passa al castellà? Perquè la criada és de Sant Feliu de Codines, o la criada és del Camp de Tarragona, o són farts d'arròs que venen de Tortosa, diguéssim. No? En canvi, en el moment que la criada és de Múrcia, dius, ep, què està passant aquí? I les classes mitjanes adopten el català com a senyal d'identitat per distingir-se de la immigració castellanoparlant. Per una qüestió de classisme. Però si us hi seu, després la segona gran onada serà els andalusos. És absolutament vigent, no sé si algú ha sentit a parlar l'accent murcià, si teniu coneguts murcians, parlar de català estàndard, sense mala llet, dona la sensació que és que parlen malament. Hi ha com una mena de... No? Dona, un murcià dius, és que això és castellà mal parlat. M'explico? Com de poble, com de pobre. És curiosíssim, ha quedat aquesta... Així com a l'andalús, més o menys aquí a l'andalús ja pots fer el camí de dir no, és molt divertit, el sevillà no té un gracejo i tal. En canvi, aquest és el murcià, no sé. És curiós aquesta mena de remanència psicològica. Així. El meu avi, jo ho explico un cop, quan s'enfadava, ell era andalús de la isla de San Fernando. ¿Vale? Bueno, els seus pares. Quan s'enfadava insultaven cada dia en murciano. Aquest és un murciano. Avi, tio, si ets un andalús, si sí. No? Aquesta mena de mecanismes d'origen estrictament classista. No? Un exemple d'això, perfectament vigent encara. Ningú, no ha sentit ningú parlar, comparar l'humor del Buenafuente amb los morancos? Els catalans tenim un altre sentit de l'humor, nosaltres ens fa gràcia a Buenafuente, en canvi a la resta d'Espanya els fa gràcia a los morancos. Això és un argument classista, clarament classista. M'explico el que vull dir? O dir, bueno, és que aquestes coses aquí no les fem. Les fem com a tot arreu, o algunes coses pitjor. O sigui, en aquest sentit, jo estic convençut d'aquesta derivada, diguéssim, classista, que serà a la vegada l'origen modern, al meu entendre, de l'independentisme modern. Què fan tots els fills, les segones generacions d'aquests fills immigrants, murcians i andalusos, etcètera, que acaben adoptant el model de les classes altes. A Espanya el que surt, la ira surt en forma de populisme d'esquerres, a Catalunya surt en forma de populisme nacionalista, diguem-ne. I el pes principal, al meu entendre, és que la societat catalana buida d'un subjecte, això no es pot dir gaire, perquè tots són pel que he anat observant, tots són propers al catolicisme, diguéssim, buida d'una resposta vital, el que fa és buscar un més que un altre ídol, més que un ideal que perseguir. No sé si heu notat
que hi ha molta gent que viu l'independentisme com si fos la primavera de los pueblos, com si un ambient com el que hi havia a l'època de la transició, o com el que vam viure amb la caiguda del mur, o amb el que l'efímera i enganyosa primavera dels pobles àrabs. Com si fos allò, per fi vindrà el Messias, ara sí ve el Messias i ens rescatarà. Sí? Al fons, jo crec que aquest és el plantejament. I és, aquest classisme està també l'origen de molt de l'antiespanyolisme que els espanyols practiquen. Les cites que feia el Joan Planas aquest matí, el senyor, és que jo he nascut a Espanya però no suporto Espanya. En el fons és això, és aquesta voluntat de distanciar-se, no? És a dir, que és el Fernando Trueba. No? Sí. No, no, nosaltres quan guanyem un Oscar sí que parlem bé en anglès, saps? Que nosaltres som ciutadans universals, diguéssim, no? No som els espanyols a pandereta, etc. I quin és l'origen d'això? El mateix, el complexe. Us explico? En aquest sentit, no, no... mireu si som espanyols que tenim el mateix complex, els espanyols i els catalans, diguéssim. Units en la baixa autoestima. Bueno, i amb això volia parlar només, acabar, diguéssim, deixar el Javier. Només una cosa, que és una mica extemporània, el debat que planteges aquest matí de si escolliríem la nacionalitat catalana, la catalana, la castellana, només l'espanyola, és un debat que no està resolt, eh? I que a més tenia molt mala llet per part teva el plantejament, perquè exigia un posicionament que és molt complicat. Una cita només, el general Lee, dic amb carinyo, el de mala llet, el general Lee, sabeu, Lee, el general de la Confederació, ell era unionista, furibundament partidari de la Unió. De fet, un dels que va construir l'exèrcit de la Unió amb el qual després va d'allò. Però Virgínia es va separar. I ell va dir, jo crec en la Unió, però jo soc de Virgínia. El debat està obert. No contesto, només el plantejo. No per ara, sinó per després. Moltes gràcies. Gràcies.